Història de Xixona al balcó, capítol 38. El primer col·legi de Xixona. El primer edifici que es va construir per a ser centre d'ensenyament en Xixona va ser el Col·legi Eloi Coloma. Abans, les classes es donaven al antic convent de Santa Anna, que va ser habilitat en 1865 per a ser centre d'ensenyament. El nou col·legi es va construir al final de l'avinguda de la Constitució a la plaça i al costat del convent de Sant Francesc. El nou centre educatiu estava format per dos edificis disposats en forma de L i enmig es van col·locar els patis escolars. Cada un dels edificis tenia planta baixa, primer pis, una forma rectangular i als extrems sobreeixien dos blocs que li donaven una forma característica de C. En la façana presentava un programa decoratiu acadèmic amb arcs de mig punt, amb pilastres i amb paraments de rajola. Al costat dels dos edificis també es va fer una casa per al conserge. Cal dir que van ser dissenyats en 1926 en un programa que va fer l'Ajuntament per aconseguir ocupació per als xixonencs. Així es van desenvolupar diverses obres públiques, com poden ser la caserna de la Guàrdia Civil i el nou col·legi. La primera pedra es va col·locar el 19 de febrer de 1928, però no va ser fins l'hivern de 1932 quan es va inaugurar. Cal dir que durant la Guerra Civil el Socorro Rojo Internacional va instal·lar una clínica psiquiàtrica militar. I això és tot. Ja saps, si eixes al carrer, adopta les mesures necessàries i busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona si vols saber més.